Bona tarda. Disculpeu aquest petit retras que intentaré compensar-vos amb concreció i sintetització. En primer lloc, en aquesta roda de premsa us volia fer algun comentari al respecte de, jo crec que l'únic acord interessant que ha pres avui el Consell de Govern, que és en relació a aquest codi ètic dels alts càrrecs que el conseller de la propaganda té a bé de repartir, de distribuir a altres governs. Una de les notícies d'aquest acord que ha pres avui el Consell de Govern és precisament que els alts càrrecs de la Generalitat i de les entitats públiques de la Generalitat hauran d'estar disposats a fer públiques les seves retribucions. Doncs bé, nosaltres hem de recordar necessàriament al conseller de la Presidència que a l'abril de 2012, fa poc més d'un any i mig, el ple del Parlament de Catalunya va aprovar una moció en la que s'exigia al govern de la Generalitat que es fessin públiques les retribucions de tots els alts càrrecs de la Generalitat de Catalunya, així com de les empreses i entitats que depenen de la Generalitat de Catalunya. Per tant, que no presentin avui com una novetat i com un exercici de transparència allò que en el seu dia va ser un requeriment del ple del Parlament de Catalunya, en primer lloc. Però, en segon lloc, que aquells que tenen la seu embargada per un cas de presumpta corrupció sobre el que l'opacitat i la manca de transparència ha estat una constant des del primer dia fins encara al dia d'avui, pretenguin donar lliçons d'ètica i de transparència a d'altres, sembla poc més que una broma, per no dir una simple ironia. En relació al ple que encetarem demà a les 9 del matí, amb la sessió de control al govern. En relació al ple, dir-los, crec que ja ha estat publicat o ja és públic, el fet de que ahir el grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya, conjuntament amb el grup parlamentari del Partit Socialista de Catalunya, varen demanar la convocatòria d'una junta extraordinària de portaveus per tal de plantejar que, davant els dictàmens del Consell de Garanties Estatutàries que resolen les peticions tant del grup parlamentari popular com del grup socialista en relació a dos decrets lleis que havien de ser o que han de ser convalidats durant aquest ple, el que el Consell de Garanties Estatutàries diu és que l'ús de la fórmula del decret llei s'ha fet de forma contrària a allò que diu l'Estatut. Per tant, el que plantejàvem, el que plantegem des del nostre grup parlamentari, el que plantejarem a la Junta de Portaveus quan aquesta sigui convocada, cosa que estem esperant que es pugui fer durant aquesta mateixa tarda, per abans que comenci el ple, és demanar la retirada de la convalidació d'aquests decrets lleis, a la vegada que instar el govern de la Generalitat a que, fent cas d'allò que dictamina el Consell de Garanties Estatutàries, tot i no ser vinculant, tramiti aquests decrets lleis com a projectes de llei ordinaris o a través de les altres fórmules que disposa el govern de la Generalitat, com són els projectes de llei de lectura única o a través d'una tramitació parlamentària d'urgència. El govern té els mecanismes de proposició legislativa suficients com per no haver de recórrer a la fórmula del decret llei en casos en els que no està justificada la necessitat extraordinària i urgent. Per tant, reiterar la petició de convocatòria de Junta de Portaveus per tal de demanar la retirada de la convalidació d'aquests decrets lleis de l'ordre del dia del ple. Sabran vostès que també en el debat pressupostari que tindrem demà el nostre grup parlamentari defensarà les esmenes a la totalitat presentades a la llei de pressupostos per l'any 2014
i defensarem també l'esmena a la totalitat presentada a la Llei de Mesures Fiscals i Financeres, la coneguda Llei d'Acompanyament dels Pressupostos de la Generalitat. El debat serà demà, però en qualsevol cas avançar-los que d'alguna manera l'eix argumental serà, pel que fa a la llei de pressupostos, que allò que s'han presentat com uns pressupostos socials, uns pressupostos de la fi de les retallades, no són tals. Les retallades s'accentuen amb aquests pressupostos. No és cert que deixin d'haver-hi ajustaments pressupostaris, com d'altra banda és necessari. I per tant, el que es posa en evidència és la covardia del govern de la Generalitat de reconèixer quin és el tipus de política que s'està fent, perquè no se'n pot fer d'una altra. I per tant jo crec que aquí hi ha un element important i interessant. I pel que fa a la llei d'acompanyament, posar en evidència també l'increment de la pressió fiscal que suposarà sobre els catalans i catalanes l'aprovació d'aquesta llei de mesures, cosa que entenem que no és convenient en aquest moment. També farem dues interpel·lacions al nostre grup parlamentari. Una tindré oportunitat de fer-la jo mateix en relació al Fons de Liquiditat Autonòmica, en relació al Pla de Proveïdors i en relació a la valoració de les deslleialtats, de la valoració econòmica de les deslleialtats que va presentar el Govern de la Generalitat fa unes setmanes, que ja va ser objecte d'una pregunta oral al conseller d'Economia i Coneixement i que no va respondre en relació a les mateixes, i en aquest moment creiem que hi ha elements novedosos importants com per conèixer l'opinió del conseller al respecte dels esdeveniments de les darreres setmanes i concretament el desviament per part del Departament d'Economia i Coneixement del FLA del mes d'octubre d'enguany, en comptes de pagar a farmàcies, en comptes de pagar els medicaments dels ciutadans, passar-ho a pagar altres coses que no eren les que a ells s'havien compromès davant del Ministeri d'Hisenda. També formularem una interpel·lació sobre política turística. Sabem que estem, evidentment, fora de la temporada turística, però creiem que és un bon moment per avaluar com ha funcionat la temporada 2013 i com s'aborda la temporada 2014, intentant detectar quins han estat els punts febles del turisme i de la política turística del Govern de la Generalitat durant aquest any i intentar-los corregir de cara al proper exercici, atès que el sector turístic és precisament un d'aquells sectors econòmics que estan suportant d'una forma millor, d'una forma més sencera, la situació de crisi econòmica que patim. I finalment també en el ple de demà, segurament ja en la sessió de demà passat, defensarem una moció que vam presentar amb motiu de la interpel·lació sobre salut i concretament sobre els pagaments derivats de les polítiques sanitàries de la Generalitat, que segurament veurem el proper dijous i esperem que tingui el reconeixement en forma d'aprovació per part de la Cambra. Dit això, resto a les seves consideracions. Sí, jo volia... Jo volia saber si el Partit Popular Català subscriu les paraules de l'expresident Aznar. Miri, jo sobre això hem de dir tres coses, li diré. Una primera, les paraules de l'expresident del govern, que mereix tots els nostres respectes, senyor Aznar, fan referència a una llei que en aquest moment no existeix, que no està vigent, no? Per tant, preferim parlar de les lleis que són vigents i de les lleis que tenim entre mans pel futur immediat. La segona qüestió que jo li diria, en un estat de dret com el que estem, hi ha les eines suficients i adequades per tal de garantir
i evitar que es produeixin il·legalitats. Però, si m'ho permet, encara li faré una tercera consideració. I és que ens estranya molt que el conseller de la Presidència s'alerti o s'alarmi per aquestes paraules de l'expresident Aznar, que fa referència a la convocatòria d'una consulta il·legal. Jo fins al dia d'avui sempre havia sentit a Convergència i Unió parlar de la seva voluntat de convocar una consulta legal. Per tant, li hauríem de preguntar al senyor Homs com és que el govern de la Generalitat, com és que el govern de Convergència i Unió se sent al·ludit per una intervenció de l'expresident del govern que parla de la convocatòria de consultes il·legals. Quan ens consta, insisteixo, almenys fins avui, que la voluntat del govern de Convergència i Unió era sempre el de plantejar una consulta legal. Al fil del que vostè planteja, la proposta per consulta legal arribarà aviat al Congrés de Diputats en forma de petició perquè es transfereixi la capacitat a la Generalitat de convocar referèndums. Amb el que vostè diu hem d'interpretar que també d'això es pot parlar o continuem dins el veto que no es pot parlar de consulta ni de res que tingui relació? Miri, de consultes es pot parlar de totes les que faci falta, menys d'aquelles consultes que nosaltres entenem que no depèn només d'una consulta, sinó que depèn de moltes altres coses. Miri, vetos no n'hi ha cap. Les forces polítiques i el Parlament de Catalunya té la possibilitat de fer els plantejaments legítims i legals que vulgui en el Congrés dels Diputats. Igual que suposo que el Congrés de Diputats tindrà la capacitat legítima i legal de recolzar o no recolzar aquelles propostes que li arribin d'acord amb el posicionament majoritari que hi pugui haver en el Congrés dels Diputats. Per tant, jo crec que tan democràtica és l'opció de plantejar una qüestió com la de rebutjar-la. Una pregunta més? Jo vull recuperar en castellà, si us plau. Només una cosa. Vostè abans parlant de les paraules de l'expresident, no sé si el Partit Popular de Catalunya, que constantment apela al diàleg, a la convivència, a les bones maneres, creu que consideracions com les de l'expresident Aznar contribueixen al bon clima de diàleg entre Catalunya i Espanya? Vostè simplifica Catalunya, govern de la Generalitat, Espanya, expresident Aznar. Jo crec que Catalunya és bastant més ampli que el govern de la Generalitat i que Espanya és bastant més ampli que l'expresident Aznar. Primera qüestió. Segona qüestió, i li reitero, l'expresident Aznar ha parlat de consultes il·legals i que nosaltres sapiguem, el govern de la Generalitat a Catalunya sempre ha parlat d'una consulta legal. Per tant, aquí el que ens ofereix dubtes no és l'expressió que ha fet servir l'expresident Aznar, sinó que el que ens ofereix dubtes és per què el conseller de la Presidència i el govern de Convergència i Unió se senten al·ludits quan es parla de consultes il·legals. Crec que són dues coses diferents. Jo només m'agradaria agafar dels 3 punts que ha definit amb tot aquest tema de l'expresident Aznar. El punt número 2, a veure si el podria repetir, a veure si ho he entès bé. Sí. Perquè diu, en un estat de dret on estem hi ha d'haver eines suficients... Hi ha eines suficients i adequades per intentar i per evitar les il·legalitats. Per tant, considera que potser la proposta que fa l'expresident Aznar és excessiva? No considero que sigui excessiva ni no. Considero que és una proposta que figurava en una llei, que en aquests moments no figura a la llei, però això no vol dir que la llei deixi desemparat en el conjunt de la ciutadania respecte de que es cometin il·legalitats. Vull recordar que quan s'ha tingut la constància, per exemple, amb l'acord del Parlament de Catalunya del 23 de gener, el govern de l'Estat, després dels informes oportuns, va considerar que no s'ajustava a la Constitució i això està recorregut en el Tribunal Constitucional. Aquestes són les eines que l'Estat de dret posa a disposició de les administracions per tal d'intentar evitar
que ens sortim tots plegats del marc legal que conjunta i democràticament ens hem dotat. Per tant, aquestes són les eines de l'estat de dret que tenim en aquest moment. I parlar d'eines que en altres moments de la història ha tingut a l'Estat, jo crec que no ve a cuento ara en aquest moment. Precisament. Que et repeteixo en castellà. Sí, aquesta valoració i no se n'oblidi, sisplau, del que no viene a cuento. Bien, en relación a la expresión o el comentario formulado por el expresidente del Gobierno, José María Aznar, creo que hemos de apuntar tres elementos, ¿no? En primer lugar, se hace referencia a una ley que en su día estuvo vigente, que en este momento no está vigente y por lo tanto entendemos que en estos momentos no tiene sentido y no viene a cuento hablar de una ley que no está vigente. El segundo elemento de reflexión en torno a estas palabras es que el Estado de Derecho del que nos hemos dotado conjunta y democráticamente ya dispone de las herramientas necesarias para intentar evitar que se cometan ilegalidades y por lo tanto abogamos por el uso del Estado de Derecho tal cual está formulado en estos momentos y no en relación a leyes que fueron en su día pero que en este momento no son. Pero lo que más nos preocupa de todo esto en este momento es precisamente que el conseller de la presidencia del gobierno de Convergencia y Unió se sientan aludidos cuando el expresidente Aznar habla de una convocatoria de una consulta de forma ilegal. Hasta el día de hoy siempre habíamos oído al gobierno de Convergencia y Unió hablar de su deseo de convocar una consulta legal. Por lo tanto, le tendremos que preguntar al conseller de la presidencia por qué se siente aludido cuando se habla de una convocatoria de una consulta ilegal. Per tant, si vostès ja diferencien entre consulta legal i il·legal, contemplen la possibilitat d'una consulta legal, diguem-ne? No sé de quin tipus de consulta estem parlant, però... N'hem parlat abans, no? És a dir, una consulta legal seria aquella que es podria formular d'acord amb el Congrés dels Diputats. Per tant, el pas que s'ha de fer és plantejar-ho en el Congrés dels Diputats, que és una institució democràtica, que és on estan representats tots els ciutadans espanyols i, per tant, també els catalans, i la fórmula de presentar-la serà legal i legítima, igual que ho serà la resolució que prengui el Congrés dels Diputats en funció de la seva sobirania, que també prendrà una decisió legítima i legal. Per tant, entenem que serà una resposta política, no pas jurídica, perquè si hi ha la possibilitat que el Congrés l'accepti, jurídicament hi ha la via. És que ningú ha negat que no hi hagués la via de demanar en el Congrés el que faci falta. Això jo crec que no ho ha negat ningú. Però exactament igual de legítim que és demanar una cosa en el Congrés, serà que el Congrés la rebutgi. O només hi ha legitimitat per plantejar les qüestions i no hi ha la legitimitat per rebutjar les qüestions? No, jo el que li demano és que si em pot diferenciar o si vostè està d'acord que aquest és un conflicte polític i no jurídic o si manté, com ha dit sempre el PP, que aquest és un conflicte jurídic i no pas polític. Escolti'm, és que també hi ha la seva part jurídica, no? Perquè el fet de que es pretengui que Catalunya sigui un subjecte sobirà entra en plena contradicció amb allò que diu el propi Estatut d'Autonomia, si m'ho permet, i la Constitució espanyola de que la sobirania és compartida entre tots els espanyols. Precisament per això el que estic dient és que és absolutament legítim que qualsevol força política amb representació en el Congrés dels Diputats ho plantegi a la seu de la sobirania del conjunt dels ciutadans espanyols, que és el Congrés dels Diputats. I davant de la legitimitat de fer aquests plantejaments a la seu de la sobirania, també hi ha la legitimitat de la majoria democràtica del Congrés de rebutjar aquests plantejaments. Molt bé, entenc que ja està. Gràcies.